El centre de dia renova el vehicle de transport adaptat dels usuaris del centre. L'actual està a punt de complir 10 anys i calia renovar-lo. El vehicle es finançarà a través de l'aportació del projecte Morella Cashless City de la Caixa, un programa que va impulsar les compres digitals en la localitat i que destinava un percentatge a projectes socials al poble per cadascuna de les compres. L'associació musical Mestre Candel ja té preparat el seu concert de primavera. Enguany s'han decantat per la música d'ahir i d'avui amb peces dels Beatles, Louis Armstrong o Nino Bravo. El concert vol ser un repàs a algunes de les cançons de les darreres dècades que tots coneixem. L'Onso despertarà aquest cap de setmana de la seva llarga letargia hivernal. La Mata l'espera amb molta festa per a celebrar amb ell la plegada de la primavera. L'agenda del cap de setmana ens porta, a més, el pregó de Setmana Santa del grup de Bombos i Tambors, el Congrés d'Educació a Vilafranca, concerts a la Todolella i la inauguració de l'exposició Morelladón i companyia al Convent de Sant Francesc. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És divendres 12 d'abril, comencem. El centre de dia estrenarà vehicle adaptat en les properes setmanes. La Caixa l'ha finançat a través del percentatge destinat per cada compra amb targeta en el programa Morella Cashless City, dut a terme el passat any entre els comerços i establiments d'esta localitat. Bueno, tenim que dir que en els propers dies hi serà la licitació per poder adquirir la furgoneta del centre de dia. Una furgoneta té ja 10 anys, perquè el centre ja està obert fa 10 anys i pues, ha tingut el seu desgast. També han de pensar de que baixi a pobles com a Vallibona tots els dies i tal, o sigui que està un poc castigat. I molt la subvenció en el 100% la Caixa. És la campanya que se va fer, que la gent de vostès recordaran, que és de les targetes, que hi havia una aportació per la solidaritat, en coses de solidaritat al poble, no? I vam decidir un guany que seria pues, l'aportació de l'aparato adaptat pel centre de dia del cotxe. Simplement dir això, que en poc en proper dies se licitaran les empreses que vulguin, els confessionaris, els cotxes confessionaris, d'això pues, mos portaran una licència, l'aportació de a veure a quin puesto pues, compraríem la furgoneta. Tenim que dir que està subvencionada al 100%, així dono les gràcies a lo que és la Caixa per la iniciativa que he tingut en el tema solidari, de que això sigui una realitat i simplement pues, agrair perquè està bé que iniciatives així estiguin entre nosaltres, entre la societat, perquè és una manera de fer-ho més fàcil el poder portar endavant tots aquests servicis que portem. I a més, als municipals pues, sempre ens va millor el tindre una ajudeta així. L'associació musical Mestre Candel ens convida a gaudir aquest dissabte del seu tradicional concert de primavera. La música d'ahir i d'avui és el tema per a aquesta edició. L'associació musical Mestre Candel de Morella celebra el seu tradicional concert de primavera aquest dissabte a les 7 de la vesprada al Teatre Municipal. El concert rendirà tribut a algun dels artistes i bandes més reconeguts de la història de la música, amb melodies que tots recordem. L'associació musical Mestre Candel sempre prepara alguna sorpresa per al seu concert de primavera i enguany no serà diferent. Pues este any tornem a fer el concert de primavera, com sol ser sobre aquestes fetges, prop de Pasqua i Setmana Santa, i este any tornem a fer un concert temàtic, que este any hem triat de fer un concert com tribut, no? Uns tributs a diferents grups i cantants i cançons del segle XX i fins als nostres dies. Per això el títol del concert és la música d'ahir i avui i creiem que serà un concert prou atractiu perquè és música coneguda per tots els públics, és música molt famosa i a part també el concert, a banda de la música que interpretarem, també anirà acompanyada d'imatges com hem fet en altres concerts. Alguns dels artistes que ens han acompanyat al llarg dels anys seran recordats en aquest concert que també tindrà suport visual. Podem començar des de lo més antic que podem arribar a tocar, és de les bandes de Benny Goodman, passem per Louis Armstrong, també tenim, ja arribem pues, sobre els anys 70, inclús antes pels Beatles, també a Espanya pues, Nino Bravo,
alguna d'aquestes figures de la història musical i pues, ja més propera a nosaltres pues, ja podríem trobar, per exemple, Coldplay o Adele. La banda afronta aquest concert en un bon moment per a l'associació. L'activitat i el compromís dels seus membres roman alt i l'Escola de Música s'encarrega de nutrir a la formació de nous músics. Ara la banda pues, es troba en bon moment, la veritat. Tenim prou músics, encara que aquest concert en serem menys. No hem pogut aglutinar més músics perquè pues, alguns de l'institut tenen excursions o altres activitats. També hi ha estudiants que no poden vindre tan sovint ara a l'època hivernal. Però ara mateix pues, l'associació pues, tenim prou gent. Si fórem tots pues, arribaríem bé de tot a unes 50 i pico persones, que això pues, ho veurem més de cara a l'estiu o concerts ja més quan la gent pot estar al poble. I de moment a l'Escola de Música pues, va tirant, hi ha joventut, hi ha gent que va fent i esperem que la gent continuï apuntant-se, que vagi aprenent música i que la banda no pare, vamos. El concert de primavera de l'Associació Musical Mestre Candel és aquest dissabte a les 7 de la vesprada al Teatre Municipal. A la Mata s'espera amb neguit la plegada de l'Onso. La celebració forma part d'una agenda molt completa per aquest cap de setmana que ens comenta Àngela Beltrán. Bon dia, Àngela. Hola, Alba. Comencem l'agenda del cap de setmana repassant les activitats que s'esperen a Morella. Avui divendres a les 8 de la vesprada, concentració de tambors i bombos a la plaça Colom. A les 8 i mitja, cercavila fins a la plaça de l'Ajuntament. A les 10 i mitja, sisè cicle de cinema solidari amb el documental Caudillo a la Casa Siurana. I a les 12, trencada de l'hora a la plaça de l'Ajuntament. Dissabte a les 11 del matí, obertura de la presó. En aquesta jornada es podran visitar les instal·lacions gratuïtament. I a les 7 de la vesprada, concert de primavera de l'Associació Musical Mestre Candel al Teatre Municipal. Diumenge de Rams, benedicció de les Palmes i Rams a la plaça Sant Francesc a les 11 i quart del matí. I a continuació, eucaristia a la Basílica Arxiprestal. A més, a partir d'aquest diumenge es podrà visitar l'exposició de llarga durada Morella d'Onisia al convent de Sant Francesc, una exposició que es preveu que estiga durant 6 mesos i en la qual es podrà veure el corpori del Morellà Don Beltrani completament restaurat, ja que durant el seu temps a l'exposició Els nostres dinosaures a la Ciutat de les Arts i les Ciències a València, la maqueta va estar exposada a unes condicions que van fer que perguera color, fet pel qual ha estat aquestes darreres setmanes restaurant-se en un taller de pena roja. D'altra banda, a Vilafranca, quart congrés educatiu Educació Vilafranca 2019 a la Casa Cultural. Sota el lema L'actitud és el que compta, amb la col·laboració d'experts en educació i la participació de diferents centres educatius a nivell nacional. A les 12 visita l'estació meteorològica de Vilafranca a càrrec d'Ignasi Llopis i la sortida serà des de la Casa de la Música. Diumenge a les 10 i mitja, benedicció i missa de Diumenge de Rams. A la Mata, per la seva part, arribada de la festa de l'Onso. A les 11 del matí, onso infantil i xocolatada. A les 2 de migdia, dinar popular al pavelló. A les 8, ball de l'escala i a continuació, arribada de l'Onso. I per finalitzar aquesta jornada, orquestra Gema i discomòbil DML. A més, durant tot el cap de setmana es podrà veure l'exposició fotogràfica a l'Ajuntament sobre Prats de Molló. I a Forcall, avui divendres, a les 7 i mitja de la vesprada, representació teatral dels xiquets del taller de teatre, Déu meu quin embolic i el rei Meló, al pavelló vell. Diumenge, a les 11, menys quart, benedicció de Rams i Santa Missa, i a les 8 de la vesprada, processó de la Passió. I per acabar, a la Todolella, dissabte, a les 8 de la vesprada, concert del cèlebre pianista Miguel Ángel Esteva, amb obres de Beethoven i Chopin al castell de la Todolella. Entrada lliure amb taquilla inversa i contribució voluntària. Aquest concert es podrà tornar a veure en un segon passe el diumenge a les 6 de la vesprada. I amb aquestes activitats tanquem l'agenda d'activitats a la nostra comarca. Que passen un bon cap de setmana. Gràcies, Àngela. El setmanari d'informació comarcal Notícies i al carrer destaca en la declaració de manifestació representativa del patrimoni cultural d'Espanya a favor del sexeni de Morella. En portada, l'obertura de la presó de Morella després de la seva rehabilitació i la participació de més de 400 bikers a l'Amet Extrem.
A més de tot el recull d'informació setmanal, com la presentació de l'Early Music Morella a la Universitat Jaume I, que enguany tindrà lloc del 19 al 25 de juliol, la caminada pel Dia Mundial de la Salut, organitzat pel Centre de Salut de Morella, i la presentació del Festival Porxinel·la 2019 o la preparació de la representació teatral per a la rogativa de Vallibona Pena-roja. Aquesta edició del setmanari ens porta entrevistes amb l'alcalde de Portell, Álvaro Ferrer, l'alcalde de Castellfort, Juan Manuel Segura, l'alcaldessa de Castell de Cabres, Mari Pau Querol, i l'alcalde de Sorita, Manolo Millán, que fan balanç de gestió. La secció d'esports ens ofereix un ample reportatge de la celebració de l'Amet Extrem i la Fulla del Camp i la meteorologia completen la informació. Intens cap de setmana per als equips de futbol i bàsquet de la nostra comarca. L'agenda esportiva la repassem amb Víctor Tena. Bon dia, Víctor. Hola, Alba. Entrem en el temps de l'esport per repassar l'agenda esportiva que tenim per davant en este cap de setmana del 13 i 14 d'abril. En futbol, futbol base, bàsquet i frontenis, molta activitat aquest cap de setmana previ a la Setmana Santa i en especial destaca el derbi de la segona regional de la nostra comarca entre el Club de Futbol Vilafranca i el Club Esportiu Cintorrà del diumenge al camp del Cerrito de Vilafranca. En futbol a la primera regional, Club de Futbol Vinaròs, Morella Futbol Club, el diumenge a les 5:30 de la vesprada al camp de Vinaròs. A la segona regional, Club de Futbol Vilafranca, Club Esportiu Cintorrà, diumenge a les 5 de la vesprada al camp del Cerrito de Vilafranca. En futbol base no tenen partit este cap de setmana ni els cadets ni els infantils, però sí la resta de categories. En categoria Alevi, el Sports Alevi A, Alcalà, el dissabte a les 5 de la vesprada al camp de Forcall. I el Sports Alevi B, primer toque Club de Futbol B, el dissabte a les 10:30 hores al camp del Cerrito de Vilafranca. En categoria Benjamí, el Sports Benjamí A, Borriol, el dissabte a les 11 al camp de Forcall. I el Sports Benjamí B, Vilareal Club de Futbol E, el dissabte a les 11:30 hores al camp del Cerrito de Vilafranca. En categoria Prebenjamí, Club de Futbol Sant Mateu, el Sports Futbol Club, el dissabte a les 15 hores al camp de Sant Mateu. En bàsquet, campionat júnior, primera zonal, darrera jornada de la competició, Club Bàsquet Borriana, Club Bàsquet Femení Morella, el diumenge a les 5 de la vesprada a Borriana. I en frontenis, una vegada acabada la lliga, comença la copa. A la copa de la divisió d'honor, la Risa A, Vilafranca A, el dissabte a les 4 de la vesprada a la Vall d'Uxó, i a la Copa de la Segona Divisió Provincial, Vilafranca B, Fronteris Castelló D, el dissabte a les 4 de la vesprada al frontó municipal de Vilafranca. Per tant, una agenda molt completa, la que tenim per davant aquest cap de setmana. El Sports Futbol Club està preparant ja el torneig de futbol 3 que celebrarà Morella el 22 de juny. Els xiquets i xiquetes que estiguen interessats a participar ja poden recollir el full d'inscripció en diferents indrets. Els de Vilafranca han de passar pel camp de futbol del Cerrito el dimarts 16 o el dijous 18 de 6 a 7 de la vesprada. Els xiquets i xiquetes de Morella rebran el formulari a l'escola o el poden replegar a la tenda de Yeste. Els de Cintorres rebran el formulari a l'escola i també estarà a la carnisseria del Sol. També s'informa que els xiquets dels altres pobles poden posar-se en contacte amb els representants del Sports Futbol Club dels seus municipis perquè els faciliten el formulari. I abans d'acabar, informar que a les 10 de la nit es tornarà a passar el debat electoral que ofereix la cadena SER amb tots els representants dels partits polítics en presència a les Corts. I fins ací ja pleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, el Sport Ràdio Cadena SER, el 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i que tinguen un bon cap de setmana. Este dijous, els termòmetres deixaven a Morella una màxima d'11,5 graus i mínima de 3,5 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 9,7 graus i una mínima, la matinada, de dijous a divendres, de 2,1 graus. Precipitació de 2,6 litres per metre quadrat. A Cintorres, temperatura màxima d'11,1 graus i mínima aquesta matinada de 4,7.
precipitació de 0,3 litres per metre quadrat. A Portell, la temperatura màxima marcava 11 graus i la mínima 4,1. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 15,3 graus i mínima de 6,7. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 9,1 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 1,7. Per dissabte esperem una jornada assolellada i amb més variables i fluixos en general. Temperatures màximes en ascens i mínimes sense grans canvis. Per diumenge la situació podria ser diferent i amb un dia més núvols, pujada de les temperatures, tant en màximes com en mínimes, i vent de certs fluix o moderat. Sembla que per a l'inici de la Setmana Santa la situació es tornarà més inestable i amb opció de pluja.